Presento en Manel Dot, és una persona de la comarca, és de la Guixa, no? Sí. Som fill del carrer Sant Pere, però hem anat a viure a la Guixa. És immigrat a la Guixa. És un observador meteorològic de la comarca, un seguidor i deixeble de mossèn Cedrin Anell, que l'altre dia em vam sentir comentar també com vam anar a la conversió astronòmica. Llavors, doncs, des de sempre la seva passió i el seu hobby és doncs, la meteorologia. Vull dir, està fent sempre seguiment de qualsevol fenomen que hi ha i de bon material recollit. Llavors, sempre les exposicions que fa centren a la comarca, a la zona on vivim nosaltres, que és el que hi ha interessant que ens pugui explicar sobre el temps que ha fet en un moment donat, la interpretació d'això, com les fotografies o els documents gràfics que ja ha recollit. Són explicacions molt didàctiques i molt interessants. Sí. Jo vaig començar l'agrupació astronòmica d'Osona, com dius, sí. I a través del mossèn, bueno, ja m'agradava molt la meteorologia, ja quan em vaig casar i em vaig anar a la Guixa, va ser quan vaig començar a agafar dades des d'allà. I llavors va ser quan vaig posar en contacte amb el mossèn i vaig anar fent les col·laboracions. Quan ell es va morir, llavors vaig seguir jo la tasca que feia ell de meteorologia. O sigui, passa que m'he complicat una mica més la vida i a més de recollir la de Vic, doncs recullo de la comarca. Faig el recull de 38 pobles, som, bueno, som 3, 4, som per 4 persones. Jo faig la part més de manobra, no? Els altres són els que classifiquen i fan l'ordinador. Jo sóc el que recullo totes les dades. La comarca d'Osona. Què és la comarca d'Osona? Doncs bé, ja ho podem veure aquí. Allò està marcat tota la comarca i us he marcat el centre, aquell tros vermell, que és la plana de Vic, on hi ha més fenòmens meteorològics. Em centraré en la comarca i en els fenòmens que tenim i sobretot el que és la plana de Vic. Aquí a la comarca nostra hi ha molts observadors, hi ha molta gent aficionada, degut al clima que tenim. És un clima que, com que jo sempre ho dic, com que estem ficats dins d'una cassola, estem envoltats de muntanya, no hi ha ventilació, excepte aquest any que està bufant vent, no sé per què, però escolta, està bufant vent a base de bé, però bé, hi ha poca ventilació, el vent que ens apreta més, sobretot, és a la banda del nord-oest, que és quan bufa més fort, que és el que està tirant aquests dies, i degut, bueno, degut al tancament, a la cassola aquesta que som, doncs tenim molts tipus de fenòmens meteorològics. Pràcticament els tenim tots, excepte l'huracà, o de més em sembla que ho tenim tot. Ara us ho passaré unes quantes. Fer una mica d'història, dius que un dels primers observadors que hi va haver-hi va ser a Sant Julià de Vilatorta, va ser el pare Manuel Cazador, era un capellà que va venir d'Osca, i era físic i químic aquest home, i donava classes al col·legi d'aquí del Roser, de Sant Julià de Vilatorta, i va fer molta cosa aquest home. Ell va arribar al 1898, crec que era. Tenim dades des de llavors, allà si mai aneu al col·legi de Sant Julià, hi ha un observador allà que us ho ensenyaria prou. I en aquest home doncs, va ser el primer radioaficionat, el primer predictor de meteorologia, el primer Tomàs Molina que hi va haver-hi, encara que llavors hi havia teles, esclar. I us explicaré el per què. Aquest home el que feia tenia molta afició a la meteorologia, feia proves per l'agricultura, ajudava els pagesos a la manera que havien de plantar, no sé com s'ho feia, però ho feia. I a més, doncs, el que va fer, el de predictor, ja si us en recordeu, abans hi havia les ràdios, hi havia una parabòlica, unes com les estufes aquelles de resistències, doncs que l'encaraves i buscaves, havies de buscar l'onda, havies de buscar l'emissora. No tenies allò, el que teníem ara, no? Havies de buscar, i en havies més d'un d'aquestes, i vosaltres potser també havíeu vist algun. O generalment anava amb un fil, no? Però bueno, n'hi havia que anaven doncs, amb una espècie de parabòlica i havies de buscar. I aquest senyor, doncs, tenia, amb ell passava les dades de Sant Julià de Vilatorta i conjuntament també amb un Prat de Saba, que és el que ve després, doncs passaven les dades al Fabra. Al Observatori Fabra hi havia el centre de tot Catalunya, que era, hi havia el director, que era, ara me'n recordo el nom, ve després... com se'n deia el director del Servei Català de Meteorologia, bueno, quan ho sàpiga us ho dirà, no me'n recordo, on ve. És igual. Ell ho passava allà, i ho passava per onda. Ho enviaven per onda. I llavors, de quan en quan, doncs, sentia unes fresses estranyes, no sabien què era. Tenia el ràdio engegat i feia fressa. Fins que van deduir que eren les tempestes. Quan s'acosten els llamps, si poseu
Jo ho havia fet, jo havia comptat, moltes vegades havia comptat els llamps que queien amb la ràdio. Posàvem la ràdio, no amb FM, sinó amb AM, o Ràdio Nacional d'abans, o ràdios que teníem abans, que si passaves per, no sé, passaves per un lloc que hi havia, inclús amb la ràdio del cotxe mateix, si passaves per sota d'una línia elèctrica, doncs feia una fressa de padre senyor meu. Sí, bueno, quan amb l'onda aquesta, amb aquest tipus d'onda, doncs, agafaves, que en deien AM, agafaves doncs, totes les interferències. Si hi havia llampecs, doncs, la descarga del llampec, que és una xispa elèctrica, doncs, la descarga coincidia amb la freqüència aquesta i senties la descarga en la ràdio. Això moltes vegades segur que ho heu escoltat, parlo d'uns quants anys. Doncs llavors, cada descarga d'aquestes, jo, per exemple, comptava un minut i cada descarga que feia, doncs comptava durant tot un minut les descargues que hi havia. Llavors podia saber els llamps que havien caigut, més o menys, aquí a Vic o a comarca. I moltes vegades, fins i tot, els havia passat a TV3. Ara, perquè hi ha una manera sofisticada, que ara ja ho fan tot electrònic, ja ho capten tot i ho veuen tot. I... Però bé, també em fallen encara. Aquesta era la manera manual de fer-ho. Bé, què feia aquest home? El dirigir, anar buscant i veure que sentia freses, doncs allà on sentia la interferència va detectar que eren les tempestes. Doncs llavors què feien? Si hi havia tempestes, cada mitja hora anaven buscant, cada mitja hora apuntaven si s'acostava o si sentien els llamps o la fressa més forta o més fluixa. O sigui, detectaven si s'acostava la tempesta o s'allunyava. Llavors feien doncs, prediccions, deien si s'acostava o no s'acostava. O sigui, era una predicció molt, molt de casolana, però que efectiva, no? Que anava bé. I l'altre radioaficionat, perquè van ser doncs, el primer doncs, que va muntar una estació de meteorologia, una estació de radioaficionat, que no heu sentit a parlar també moltes vegades, segurament, jo ho era, i parlàvem per tot el món. Doncs, per això ell parlava directament en Barcelona amb aquesta estació. Què més? Va recollir moltes dades, va agafar moltes dades, però es va morir el 1956, i a partir d'aquí, els capellans allà on era, doncs, no va voler seguir ningú, i aquí va ser el problema, que al morir-se doncs, totes aquelles dades que tenien, van anar a parar en un magatzem a dalt a les golfes, allà que agrades de Colom, i gràcies a mossèn Manel Serenanell, doncs, i a la Corporació Astronòmica d'Osona, i uns quants vam anar pipant, doncs, al final vam aconseguir que s'arreglessin les dades aquestes, que les posessin ben arxivades, i l'observador que tenim allà és el que ho ha lograt també, i gràcies a ell doncs, no s'ha perdut tot això, que és molt valuós. La llàstima és que tenim des del 1989 fins al 56 que es va morir, doncs cada dia, però durant tot el dia, unes dades de meteorologia molt importants. Quan ens diuen moltes vegades hi ha un canvi, o sigui, hi ha un canvi climàtic, t'ho diuen amb estacions que ho han pogut comprovar. Però, per exemple, hi ha estacions, com pot haver passat la d'aquí Vic, que la d'aquí Vic va començar la primera observació que es va fer, el primer observatori que es va tenir, a part d'algun de més antic, que ja us ho passaré, doncs va ser cap allà a la Conxa. No crec que cap allà a la Conxa. Allà va haver el primer observatori, després va haver els germans maristes, dels germans maristes hi va haver un altre canvi, després va passar el mossèn Serenanell, però el mossèn Serenanell el tenia a la plaça, a dalt un quart pis, al terrat. No és el mateix. Per tenir una estació de meteorologia ben muntada, al terra hi ha d'haver herba. Perquè si això ho podeu comprovar fora, aquí al pati mateix, quan el sol escalfa, el terra s'escalfa. Si hi ha herba, no s'escalfa tant. L'herba absorbeix la calor del sol. O sigui, les radiacions les absorbeix. En canvi, el que fa el terra és reflectir i t'escalfa. Llavors, si tens un termòmetre ficat en allà, t'escalfarà molt més que si hi ha l'herba. O sigui, en un observatori hi ha d'haver herba al terra, ha d'estar a una alçada a la gàbia i varia molt de si està a un quart pis a si està a nivell del terra, però molt varia. I us ho puc assegurar perquè les temperatures, per exemple, jo a la guixa hi tinc temperatures per mirar el subsol, sota terra, i tenim termòmetres de mercuri per mirar la temperatura, que això es fa servir amb l'agricultura. I en tenim un que està a uns 15 centímetres sobre l'herba. Doncs de la gàbia, de dins de la gàbia, aquí a sobre l'herba, que hi deu haver-hi 1,30 m, hi ha de 6 a 7 i fins i tot 10 graus de diferència algunes vegades a l'hivern. Quan diuen allò de que, això us ho puc demostrar, no dic cap exageració de res. Sempre tenim primer fred de peus que no pas al cap. No? L'aire fred pesa més i se va al terra, i per això tenim més fred de peus. Doncs per això hi ha aquestes temperatures tan baixes. Doncs imagineu-vos, doncs, jo que sé, Muntanyola, moltes vegades doncs, tenen 10 graus més en allà que no pas a la plana, i sobretot si hi ha boira o hi ha inversions tèrmiques. Aquest senyor va ser el Prat de Saba, aquest era un
un home molt famós en astronomia, era molt amic del mossèn Sarinanell, que ha estat mossèn, també de Sant Julià de Vilatorta, i gràcies a ells, que no us he dit el que no us he dit d'aquest, era que ell, al passar les dades a Barcelona, doncs es trobaven de que ell passava les dades i deien, ostres, hi havia generalment, hi ha la creència de que muntanya, ara no tant, perquè ja s'han fet estudis, però abans creien que muntanya feia més fred que no pas a la vall. I esclar, quan passava les dades, hi havia 7, 8 i 10 graus de diferència de les de muntanya a les de la plana. I deien a aquest home, o no ho mira bé, o és que hi ha alguna cosa estranya allà a la plana de Vic. Llavors van venir a fer les proves, van muntar un observatori, aquest home va ser el que va fer les primeres, va ser el 1924-25, que van fer les proves de la inversió tèrmica de la plana de Vic. Ahí teniu el doctor Fonseré, que era el que no us deia abans, era el director del Servei Català de Meteorologia. Això que veieu aquí darrere és l'OAR, l'antic OAR, allà on abans, bueno, que juga encara a futbol, parlo d'uns quants anys, això era el 24-25 de gener del 1925. Per poder fer, per mirar les temperatures del terra fins a dalt a una alçada, posem d'un quilòmetre o de 1.000 metres, més o menys, que és el que van enfilar, doncs van agafar globus amb heli, allà tenen l'ampolla, el director és allà sentat, i tenien un aparell, si us heu fixat mai allò de mirar la humitat i la temperatura que fa aquelles gràfiques, no sé si sabeu què vull dir, els seus pallaires en tenen molt per mirar la humitat, que era, bueno, que miràvem la temperatura i la humitat abans, ara perquè és tot electrònic, però abans es feien unes gràfiques i havies de canviar la banda, que encara ho tinc a l'observatori, havies de canviar la banda cada dia per saber doncs, el que havia passat, no? Doncs ells van agafar un aparell d'aquests, el van lligar a baix i el van anar pujant en amunt. Aquests globus els tenien lligats amb una corda i anaven pujant en amunt, i quan el van baixar, esclar, els va marcar tota la banda, la temperatura i la humitat, que hi havia diferents alçades. Amb això van descobrir doncs, que les temperatures eren molt més baixes a terra que no pas a muntanya. Espera't, m'he equivocat. Bueno, les primeres dades que es van descobrir, tampoc això no us ho havia dit, el 1844 ja hi havia algú que observava per aquí, que era un metge, que hi ha les dades que està en català, ho hem descobert, o sigui, ho tenim una fotocòpia en castellà, en català antic, i aquest senyor, hi havia una epidèmia de còlera, i va estar durant bastant temps recollint, mirava la temperatura, mirava el vent, si plovia, els litres que queien. Gràcies a ell doncs, tenim dades de meteorologia de molt antigues, 1844-1852, aquí a Vic. Després hi han hagut altres observacions, així periòdiques, o sigui, diferents. Què més? Aviam, espera. A diferents diaris que hi havia abans, doncs també s'hi posaven, si això són reculls de dades que hem tingut antigues, que gràcies a que hi havia aquests diaris doncs les hem pogut anar buscant, no? Doncs Joan Blancafort, sabeu qui volia dir, el de l'impremta Usatana era, aquí que va plegar, doncs aquest també recollia dades, o sigui, hem anat recollint, el Llucià Ribogent, que va ser el primer home del temps, que passava per Ràdio Vic les dades, bueno, i el pronòstic. Després va mossèn Sarinanell, aquí falta una I, bueno, se l'hem menjada. Inversió tèrmica, el que van descobrir amb allò dels globus és això. Per exemple, a l'alçada de Gurb, a l'Isern, tenien 6 sota 0, i en canvi, a 900 metres d'alçada, tenien 3 positius. O sigui, 6 i 3, hi havia un bon canvi. Això és la inversió tèrmica de la plana de Vic. Com es pot saber si hi ha inversió tèrmica un dia que n'hi hagi boira? Quan hi ha inversió tèrmica, generalment, mireu, això és Centelles, això vol dir que hi ha la temperatura més alta a dalt que no passa a la plana. Què passa? El fum, això d'un fum cremava en brossa un pagès, cosa que no es pot fer quan hi ha inversió tèrmica per anar bé i quan hi ha boira, pugen aquí i allà on troba la temperatura més alta no pot tirar amunt. Llavors, què fa? S'escampa. Si mai veieu això, vol dir que hi ha inversió tèrmica. Llavors vol dir que la temperatura dalt és molt més alta. En canvi, si veieu aquell fum d'allà, puja de dret. Vol dir, doncs, que no hi ha inversió tèrmica. O sigui que és una cosa que no s'ha de fer, que sempre dic jo, és que quan hi ha inversió tèrmica, el millor és no ventilar, perquè tota la merda us entrarà a dintre. Quan hi ha inversió tèrmica o quan hi ha boira, la boira no deixa pujar. Tota la porqueria queda a baix. O sigui que és millor que quan s'hagi dissipat la boira, llavors obriu les finestres, perquè si no, tindreu més merda que no passi si no us anem d'allò. Bé, la pubilla de la plana.
78 dies anuals. Això ha variat, eh? No n'hi ha tants. I aquest any passat, per exemple, n'hi va haver bastant menys. Va ser un any bastant calent. La típica boira, aquí us poso el que vol dir boira i el que vol dir boirina, o mar de núvols. Allò seria la boira, que és quan la visibilitat és inferior a un quilòmetre. Aquí sempre ho dic, això és allà a la zona esportiva, feien el cross al gener, i aquelles noies estaven corrent a 7 sota 0. Va ser un any molt, molt fred. Quan és boirina? És quan es veu una mica menys espessa la boira. Llavors el detecte, o sigui, jo us explicaré una mica les paraules que hi ha dintre el diccionari amb l'assumpte de meteorologia, perquè no es perdi, i ho explico a tots i ho explico als col·legis, perquè molta gent diu, per exemple, la pedra. Hi ha pedra, ho diuen a tot, i no, hi ha pedra, que la bruix, que la mà, ja arribarà, ja us ho explicaré. Hi ha molta cosa. I és millor que no es perdi, carai, són noms que han de quedar. Un dels fenòmens que tenim aquí, i que s'ha vist molt poques vegades, no sé si vostès l'han vist, aquesta és l'entrada de la Guixa, és l'arc de Sant Martí, però blanc. És fet de boira. Jo no m'hi he vist mai cap. N'he vist, ara en porto tres de vistos, però aquest, per exemple, aquest és l'entrada de la Guixa i em va sobtar molt veure'l. Fins i tot vam estar discutint amb en Tomàs Molina. Déu-n'hi-do, el que passa per allà. Sí. Altres fenòmens. Passaré veient aquí la rosada gelada, aquí seria gelada, i llavors hi ha el que és la gebrada. Espera, que m'he passat. Bueno, hi ha la rosada, hi ha la gelada, hi ha la rosada. Hi ha la gelada. La gelada és la rosada glaçada. Quan està sota zero, queda glaçada amb les gotetes de rosada que tenim. Després hi ha la gebrada, que és quan hi ha boira. Vull dir que són coses diferents, que són més o menys similars, però són noms diferents que s'han de mirar d'aguantar. Temperatures extremes que hem tingut aquí a la plana. Aquí parlo d'uns quants, el 1886, la nevada aquella tan bèstia que va arrencar-ho tot, i ens va deixar sense llum ni sense aigua. Les temperatures que hi van haver-hi extremes que no, mínimes, ja és que me'n recordo d'aquí. Bueno, són unes quantes el desembre del 63, però les més fortes són, les tinc més endavant. Això és un altre dels fenòmens que també hem tingut, que no m'hem sentit de parlar mai, que és la pluja engelant. I això els últims anys n'hem tingudes. No és res més que el que us deia abans. Temperatura de dalt és més alta, a Muntanyola, per exemple, és més alta, sempre agafo la referència a Muntanyola, allà comença a ploure i quan entra en la capa freda d'aquí de la plana, que estem sota zero, doncs es congelen les gotetes d'aigua i és un... allà on cau la goteta queda congelada l'acte. Això és el que va passant aquí. Aquestes, això crec que era a Olost. Totes les d'allò, veieu que està ple de gotetes congelades. Això és molt perillós perquè, bueno, és una pista de glaç al terra. És la, normalment, en pluja engelant. Tenim una altra. Bueno, la típica gelada, o glaçada, més ben dit. Aquesta d'aquí, aquí ens demostra, aquesta és a dalt del Montseny, aquí ens demostra la direcció que venia la gebre o la neu. En aquest cas, això sol passar molt a Lleida, quan hi ha boira gebradora, que es va acumulant en els fils o en els arbres o allà on sigui, però esclar, com que el vent l'empeny, el tros que ve el vent és on es va acumulant. Així ens marca la direcció de... Això també pot passar... Que és, bueno, això és l'entrada de la Guixa, és una nevada que hi va haver-hi bastant maca, i per cert que va ser l'últim dia de l'any, que hi havia, sí, va ser el 30, el 20, 30, no, no recordo l'any, però va ser el 31 de desembre, al dematí. I és clar, al vespre hi havia hotels, bueno, hi havia peixetades a tot arreu i la setmana tot a fer punyetes, perquè la gent, esclar, es va espantar. No surts. La nevada del 62, que n'hi va fer cap a 50 centímetres, depenent del punt, hi ha puestos de més. I ara aquí tinc les temperatures baixes, sabia que hi havia un altre puesto. El 1844, hi ha moltes dades antigues, com podeu veure, 20,7 poder és la més baixa. Aquestes són dades oficials, el 2001 i el 17,1. Això generalment aquí, quan arribem a temperatures d'aquestes, sol ser, quasi bé segur sempre, quan hi ha nevades. I si és el desembre, llavors ja és massa, perquè aquesta mateixa del 2001, si us en recordeu, va ser per Santa Llúcia, el 14, 15 o 16 de desembre, i llavors, a més, s'hi va acoflar la boira, i cada dia teníem boira, i vam tenir neu fins al 4 de gener.
quan pujaves una mica a Taradell, tot això d'aquí ja no n'hi havia, més era aquí a la plana. O sigui, llavors és quan baixen les temperatures tant. Per què fa l'efecte aquest de cassola? Fa l'efecte de congelador. O sigui, jo sempre dic que la plana de Vic és un enorme congelador. Per què? Perquè com que l'aire fred pesa, baixa per les muntanyes, queda ficat a dins de la vall i allà no es mou fins que hi ha un canvi. O sigui, quan diuen que hi ha temps anticiclònic, aquí és temps de boires i temps de fred. En canvi, els més llocs, doncs, com que està més ventilat i no hi ha boires, doncs, allà tenen un clima doncs, perfecte. No? En canvi, quan diuen que llavors allà que s'acosta una depressió, aquí contentíssims, perquè és quan es neteja i se'n va totes les boires. O sigui, fa a l'inrevés. Jo sempre ho dic a la gent, dic, si us fixeu quan entreu en un supermercat i hi ha aquells congeladors que a dalt estan oberts, allò ens demostra el que és la plana de Vic. O sigui, és un congelador obert, que l'aire fred pesa, va parar dintre, si fixeu, a baix posa 25 sota 0, 20 o 25 sota 0, aquests congeladors dels supermercats. I en canvi estan oberts de dalt. Molts, n'hi ha que estan tancats, però n'hi ha que estan oberts. Com que pesa més l'aire fred, doncs es queda dintre, i per això doncs no surt. La plana de Vic, que si fa, no fa el mateix. Però amb calor ens passa el mateix, eh? Bé, que aquesta... No. Des, aquí. Passa el mateix amb calor, veureu que són moltes fotografies de la guixa, però esclar, és que com que sóc allà... Això és un incendi que va haver-hi allà en un camp de blat. Temperatures màximes, que aquest any passat alguna la vam superar. De 40 i 41 graus, si fa o no fa. El 1983, no sé si va ser l'incendi de Taradell, no sé si va ser el 83 o el 87, ara no me'n recordo. Però sé que, degut a l'incendi aquest, doncs, el vent que venia, doncs, bueno, va ser per la calor, però sobretot per l'escalfor d'allò. Sempre diuen que abans plovia més. No és que plovés més abans, és que plou de diferent manera ara. Però al cap de l'any, si fa no fot. L'any que va ploure més, que tenim rècords aquí a la comarca, és el 1996. A Vic, per exemple, 1.067 litres. La mitjana a Vic és de 700. 690, 700. I pràcticament el que és a la plana, també. I el que és a muntanya, el Vidranès, Cabrerès, el Montseny, allà és de 1.300, 1.250, 1.300. Que aquest any no hi hem arribat de tros. Aquí ens hem quedat amb 400-500 i a muntanya ens hem quedat amb 700. Vull dir que allà quasi hi ha plogut la meitat, el que és el Vidranès. Doncs l'any que va ploure més és aquest. Com podeu veure, és el 1996. Però el més sec és l'any 1920, de les dades que tenim aquí a la comarca. I tenim dades de pluja des de 1915 o 16. I el més sec és el 20. N'hi ha algun altre que falta, que és el temps de la guerra, que era per allà als vols de l'any 1935-40, que també va haver una secada bastant forta. 45. Sí. Aquí hi va haver una secada. I en canvi, el 1940 hi va haver un aiguats de pare del senyor meu, que van ser els de Torelló. Bé, què més? Fotografies. Aquí podeu veure la gleba. Aquesta és una fotografia d'una... A veure, la cosa que estic molt orgullós és una nena que tenia 13-14 anys. Aquí té la professora, que ara estudia Medicina. Vull dir que és un crac, i a més és molt aficionat a la meteorologia i segueix, passa que, esclar, teatres mal de caps. Però era molt bona fotògrafa i segueix sent molt bona fotògrafa quan pot fer-ho. Aquí el que us explico és un núvol de tempesta. I aquí el que us vull explicar és com es formen aquestes pedres que a vegades ens cauen. Imaginem-nos doncs, que al mig del núvol hi ha una ratlla dalt a baix, i d'aquí en avall és sobre zero, i d'aquí en amunt és sota zero. Què passa amb aquests núvols? Aquests núvols creixen, hi ha d'haver-hi aire fred a dalt i aire calent a baix. Què passa? Les gotetes d'aigua solen estar a punt de caure a baix. Es van engruixint, i quan tenen un pes, cauen, que és quan plou. Mentre no, sense són petites, doncs no poden caure perquè no pesen prou. No? Però hi ha uns corrents d'aire que fan créixer aquests núvols, que és l'aire calent que puja de baix, i fa aquests corrents d'aire i va fent créixer el núvol. No? Va donant la volta l'aire per dintre del núvol, va pujant, va baixant, va pujant, va baixant, agafa les gotetes d'aigua, les puja per aquí, al passar per la ratlla dels 0 graus, com que dalt és sota 0, es congela i es forma una capa de glaç. Torna a donar la volta, torna a passar per la banda del 0 i es torna a formar una altra capa de glaç. Una és més opaca, l'altra és més clara, o sigui, és més fosca i l'altra més clara. Va donant voltes, fins que, depèn de la potència que té el núvol i depèn de l'aire que té dintre, doncs pot caure més grossa o més petita. Aquí tenim
bastantes referències del que és Pedregades, però us en diré una de principal que segurament que us en recordareu tots. 1960, per Santa Anna, a Vic. No va quedar ni una teula ni una claraboia en tot el centre de Vic. Bé. I per acabar-ho d'arreglar, quan ho va tenir tot xafat, llavors va caure 80 o 90 litres d'aigua. Vull dir que va anar de cine. Sí. Allò que us explicava, fem un parèntesis. Els quatre tipus que hi ha de pedra i que hem de mirar de no generalitzar sempre pedra. Hi ha calamarsa, que és quan és inferior a un centímetre, quan és més petita s'anomena calamarsa. Quan és ara per aquest temps, com que els núvols no tenen prou energia, el sol escalfa poc, doncs no es pot acabar de formar bé la pedra, llavors cau calabruix, que és una espècie de pedra tova. Diuen que és un entremig entre pedra i neu. És, el calabruix que cau, xaf, queda xafada. Després hi ha la pedra, conglomerats de pedra. O sigui, són pedres petites que les agafen totes plegades, van donar la volta i s'enganxen. I quan cauen cau tota la pedra, però són pedres petites enganxades una amb l'altra. Que és el que tenim aquí. Aquí vaig ficar un ou perquè veiéssiu la mida. Però és que aquestes pedres eren bastant més grosses. Aquesta va ser a dalt, ja on hi ha el túnel ara d'anar direcció a l'Eix, d'anar direcció cap a Manresa, com se'n diu? Fontfreda. Doncs van anar d'allà, van agafar per Sant Olà i Riu primer, van agafar just la guixa, que allà ens va caure alguna de petita, però eren petitetes, i van parar fins a Taradell. Però allà hi ha menys cosa, hi ha més petit. Però és que aquí on van caure, aquesta pedregada va ser un estiu que vam tenir una mínima de 16 graus i van ser la pedregada a les 10 de la nit. Aquestes pedres les va acollir l'observador d'Olors de Lluçanès, Pere Bruc, les va acollir a les 4 de la tarda de l'endemà. O sigui que es havien d'haver desfet, però bastant més. Havien de ser molt més grosses. Bueno, i se sentia més a més a l'aire de la pedregada, que va trencar branques de pins, és a dir, que quan trenques una branca de pic fa aquella furtó, doncs pensa que l'aire anava però carregadíssim. Què més? Allò que us deia de la pedra i el núvol. Conforme pugen i baixen i pugen i baixen, aquí us ho puc demostrar. Aquí hi ha la pujada, la baixada, la pujada, la baixada. Fa cercles igual que els arbres, quan hi ha un arbre que sabeu els anys. I a més a més se sap si hi ha plogut aquell any més o si hi ha plogut menys, perquè es desarrolla més o es desarrolla menys. Una altra manera de saber el sumptu canvi climàtic, si hi ha hagut més calor, si hi ha plogut més o ha plogut menys. Bueno, fa l'estil dels arbres, doncs cada vegada que puja o baixa fa un anell. I d'aquesta manera sabem més o menys les vegades que ha donat la volta al núvol. La pedregada de Santa Anna, d'aquí Vic, van caure pedres enregistrades als germans maristes, i aquells eren meticulosos, de 400 i 500 grams. I extra d'aquí, me'n recordo que ja és mort ara, o l'amo de Cala Pagesa, que em va dir que ell havia passat una d'un quilo 100. Pot ser. A veure, no són totes de cop, eh? Alguna d'en quan en quan. I no sabia pas què li passava, com que passés un terremoto. Sí, es veu. Hi havia la gent del voltant, des de Muntanyola mateix, que deia que se sentia la fressa quan les hi fotia des de... Quan és de nit, pots fer llargues exposicions. I això és una llarga exposició que devia ser, no sé si 7 o 8 minuts, no me'n recordo. I en aquell moment vaig estar de sort perquè generalment sol fer aquelles llanternades que et veuen la pel·lícula i no surt. Així, d'un carret et pot sortir una fotografia així o dues, si estàs de sort. Doncs aquesta vaig estar de sort, vaig fer la prova i va sortir, doncs, tots els llamps. Des que la tempesta començava per aquí, va anar caminant, o va anar corrent, fins a desplaçar-se cap a la banda oest de Vic, i a cap est de Vic, vull dir, i a més a més, doncs, em va sortir un llamp. I això em va molt bé de cara a explicar, doncs, per exemple, als col·legis a la canalla el que és el llamp i el que és el llampec. Les destrosses que pot fer un llamp, si mai heu anat al bosc, heu vist una ratlla de dalt a baix, això potser sabeu més vosaltres que no pas jo, generalment, aquell mateix d'allà hi va caure, doncs, a veure, no el llamp principal, sinó una guspira del llamp principal. Llavors, que li fa una ratlla, o fa un... Els carrega, per exemple, el petit de baix se l'ha carregat, però no l'altre més li ha fet una ratlla. En canvi, aquest era un roble de 60 anys que li va caure un llamp al mig i no va quedar res. I a més a més, el perillós és que si aquí, a 25 metres al voltant, era l'olost aquest, a 25 metres al voltant hi havia trossos d'estella. Vull dir, que t'enganxi una estella d'ells és com una bala. Aquí es demostra, què és un esclafit? Un esclafit, allò que us ensenyava el núvol aquell gruixut,
hi ha aquells corrents d'aire, dintre hi ha aigua, vent, pedra, doncs es trenca la base del núvol i baixa tot. Té tanta força que es trenca i baixa tot. Llavors fa com un ventall, fa com un vano. Allà on cau, i es desplaça. Llavors, veieu aquí, l'efecte ja us ho ensenya, el camp del blat com va quedar. Totes les allanes en la mateixa direcció, totes ajagudes. Amb els arbres fa el mateix. O sigui, si mai aneu al bosc i veieu que hi ha els arbres tots en una mateixa direcció trencats, vol dir que ha passat un esclafit. En canvi, si veieu que hi ha un arbre en un cantó, un altre marca un altre en un altre, un altre en un altre cantó, és que hi ha passat un d'allò, un tornado. Sí. Però, perdona, com es forma un esclafit? Un esclafit és una... Com t'ho explicaria? Es trenca la base del cumulonimbus, un núvol de tempesta es trenca. Llavors baixa tot plegat, baixa tot l'aire amb tot el que hi ha dintre. O sigui, aquest corrent d'aire que us deia que hi ha dintre del núvol, que va pujant i va baixant, arriba un moment que peta i baixa tot plegat. O sigui, té tanta força que baixa tot plegat. Llavors et cau un picat al terra, pica el terra, rebota i agafa una direcció. Generalment agafa una direcció, que és el que us marcava en aquesta d'aquí. Dintre d'un esclafit, per això hi pot haver un tornado. I aquí, aquest any, hi va ser-hi un tornado. I n'hi van haver-hi dos. Hi van haver dues mànegues a Hostalets de Balenyà, que els va veure un senyor i ens ho va explicar. I ell va veure quan s'acostaven. I fins i tot el va tirar... Bueno, hi va estar de sort aquell home, perquè s'hi podia haver quedat. Què més? Aquí va passar-hi un tornado, això era cap al Solsonès. Fem seguiment també quan podem, quan ha passat, perquè esclar, no ho sabem quan passaran. Però quan ha passat, a vegades fem el seguiment dels tornados i el que ha passat, no? I va venir un senyor que estava interessat en això de l'esclafit i ell ens ho va explicar. Un que era un dels millors estudiadors de tornados, ell estava al Institut Nacional de Meteorologia per a Mallorca i seguia tots aquests fenòmens, els seguia. I em va trucar a través de TV3, em va trucar i em va dir a veure si podia venir, si li podia ensenyar el terreny i això. I vaig anar i el vaig acompanyar. I aquí vaig aprendre el que era l'esclafit, que era el tornado, i aquell home en sabia un ou, aquell home en sabia un pou. I què més? Aquí va passar-hi doncs, un tornado, va arrencar tota la d'allana. Vaig a buscar una fotografia alguna hora, que hi tinc, i vaig a ser-hi, quan ja havia passat, esclar, i hi havia, o sigui, com aquest carrer, més, una mica més estret, era un carrer de carro, i en un cantó hi havia una granja, una teulada baixa, d'un primer pis, i a l'altra banda hi tenien la casa i un cobert que hi tenien els cotxes a sota. Doncs aquest cobert eren quatre pilans, era la típica, bueno, però hi havia unes viques així grosses, travesseres de banda a banda, i devia ser si era clar la boia o què era, no me'n recordo ara. Doncs sé que ho va arrencar tot plegat, la va agafar, la va aixecar, i la va traslladar a sobre la teulada del d'allò, ho deia la força que arriba a tenir el vent. Clar, és lògic. L'altre dia mateix, a mi, a l'observatori, la ventada que va fer aquella que va arribar a 80-90 km per hora, doncs les tapes de la gàbia meteorològica, la gàbia és una caixa, això ja us ho ensenyaré un dia, us invitaré a venir allà a l'observatori. Doncs hi ha la tapa, perquè o sigui, que no caigui l'aigua dintre, me la va arrencar i la va tirar com d'aquí allà baix a la taula. Quan vaig arribar allà a l'observatori tenia dues tapes, totes a la quinta punyeta i els d'allòs és l'aire lliure. Això és, bueno, fa, clar, té una base, té molta força el vent. I el va aixecar i el va fumar per aquí enllà. Però havia de pesar molt allò, eh? Què més? Això d'aquí baix que veieu, això són bales que fan uns 300 quilos. Això va passar aquí a Taradell per Sant Jordi, no hi havia tempesta, va ser un canvi d'aire, un canvi de vent, i va fer una espècie de bufarut. I estàvem totes posades, és una, anar a la direcció, el que arribes a Taradell, a mà dreta, que vas direcció a Viladrau, una casa de pagès que hi ha bastant en amunt, doncs allà ho tenim tot ben apilotonat, diverses, això en sispalla, bales de palla d'aquestes, i resulta que, bueno, els hi va tombar tot per terra, i una d'aquestes bales la va tirar 60 metres enllà. Sí, aquest no era cobert, aquest era l'aire lliure, el tenim tapat amb un plàstic i prou. Vull dir, la força que pot tenir a vegades el vent, una altra tempesta d'aquí allà de... Vam passar als Estats Units, que n'hi ha de bones aquí també, eh? Tipus de núvols, núvols de tempesta, aquestes solen passar quan s'acosta una tamborinada o quan ha passat. Una altra també molt popular, molt popular, que és molt... Aquesta és que ara la poso perquè sembla una papallona o un àngel, hi ha gent que veu de tot aquí. A vegades els tipus de núvols que hi ha, això són altocúmuls,
I darrere, no, aquells són, i aquests ja, ja creixen una mica per donar tempestes, però aquests de dalt em va fer gràcia perquè sembla, sembla una papallona o un àngel. Una manera de saber quan, quan hi ha canvis de temps, això són els avions que ens deixen aquelles ratlles, no és res més que un tubo d'escape calent, que està allà dalt a la quinta punyeta, i si hi ha molt aire fred allà dalt, doncs fa la franja aquesta més ampla, o no en fa. A vegades veieu que hi ha una mica de cueta petita, doncs vol dir que la temperatura no és tan baixa. Quan hi ha uns canvis de temps, entra aire fred i l'aire calent del tubo d'escape de l'avió amb l'aire fred que hi ha allà es condensa i es forma un núvol. Això no és res més que un núvol. Això moltes vegades, si obriu un congelador, veureu que surt com una mica de, com de boira. No és res més que un núvol. És el mateix estil del que passa amb els avions. El xocar, obrir el congelador, l'aire fred que teniu a dintre, 15 o 20 sota zero, el xocar amb els 22 graus o 23 que teniu dins de casa, doncs es condensa i es forma un núvol. I allò que veieu és un núvol, diuen un cirrus. El que volia passar era un document que és de TVO aquest, de bastants anys enrere. Abans d'explicar-vos això dels aiguats, ja em si ho logro que ho pugueu veure. Aquest ja l'heu conegut, el riu, no? Sí. Aquesta va ser, no recordo exactament l'any, vaig a mirar-ho. Això va ser, i aquí va baixar bastant, on aquí ja havia baixat un metro, eh? Ja havia baixat un metro. Si us fixeu, després ensenyen la palanca i el parat, cuita, havia passat per dalt. Això devia ser per ara aquest temps, perquè hi ha les caravanes, bueno, hi ha els com se'n diu? Sí. Jo crec que era ara, no era per Sant Miquel, no. No, això va ser una llevantada. Per Sant Miquel sol ser més tempestes, no és llevantada. I això havia de ser pel Mercat del Ram, i si us fixeu encara hi havia la palanca vella, que ara l'ensenyaran. Sí, sí. Ara ho veureu. Oita, el pont de la pista, que pràcticament li faltava molt poc. I aquí ja dic, ja havia baixat un bon tros, eh? No recordo si va ser el 94 o el 2004. És que parlo de... Jo diria... Poder el 2004, perquè va ser l'últim aiguat que hem tingut. El 2004 jo hi soc, allà ben bé d'or. Sí? No recordo. Vaig veure el 2003... No me'n recordo exactament. Vaig a demanar als de TV, a veure si m'ho diuen. Però fixeu-se... Ja ens ensenyen la palanca, perquè va baixar bastant més, alt, més aigua, i llavors us explicaré el perquè, perquè vaig anar a seguir. Quan va haver passat l'aiguat, vam anar a seguir. Vam anar a seguir des de Muntanyola, pel mig del riu, baixava quatre, res, baixava molt poca aigua, i ho vam anar a seguir i miràvem els puestos que hi havia, els riuets que anaven reunint amb el riu principal, doncs miràvem l'alçada que hi havia a la brossa i sabíem més o menys el puesto que havia baixat més aigua. I la intenció nostra era, guaita, la palanca va passar per sobre. Us hi fixeu, la palanca, li va passar l'aigua per sobre. No, però l'aigua li va passar per sobre. Doncs, li va passar per sobre pel següent. I quan vam fer el seguiment aquest, vam seguir el riu, i quan vàrem arribar bastant amb una muntanyola, hi han dos embassaments, dos o tres n'hi han, que n'hi ha un que està fordat. Però n'hi havia un que el que va passar... es va trencar amb el pes de la pluja. Tota aquesta pluja va caure pràcticament, i vam estar de molta sort, perquè va caure a sobre, entre Collsuspina es va dividir, entre Collsuspina, la banda de Muntanyola, Collsuspina, tota aquella serralada, i va caure la part més forta va caure entre aquí, la banda del Bages, i la banda del, o sigui, va agafar el Congost, va agafar, que ara sortirà el Congost, va agafar la banda del Meder i va agafar la banda del Bages. Es va repartir entre els tres vessants. Que si hagués desplaçat un o amb l'altre, no hauríem sentit a parlar, eh? Hauria fet molt mal. El 1840 i pico, sí. Aquí veureu, això ja és l'eix, bueno, la general, vull dir, la general de direcció Barcelona, aquella mica de riuet que no baixa mai aigua, ja veureu aquí com baixa. Sí, n'hi havia algun que estava ben acollonit. Bé, també ho hauria estat jo, eh? Això és la carretera, eh? Això és una de les bandes, el riu passa per allà. Això devia ser quan van entrar allà amb el Pinos que se van... Sí, però bueno, però és que ha fotut la fàbrica al mig del riu. I és que a vegades diem, oi, no,
tu, no es pot permetre allà fotre la fàbrica al mig d'un riu. Jo me'n recordo aquí al carrer Sant Pere, jo soc fill d'Osella del carrer Sant Pere, i me'n recordo, tornava de col·legi, i teníem, com que ens baixava tota l'aigua, de la plaça, de la, bueno, tot el que és la Rambla, clar, direcció cap allà, el carrer Sant Pere era... I quedàvem tapats per dalt, que allà davant dels Trinitaris, aquelles cases que hi havia al costat, que ara és de l'Hospital, bueno, de l'Hospital de Vic, doncs, que quedaven una mica més fondes, doncs veies els mobles a sobrar per allà sobre l'aigua i els quedava ple d'aigua, tot allò. Sempre hi havien d'anar els bombers, i em recordo passant aigua fins aquí. I és clar, per la banda de baix ens pujava el riu i quedaves per baix i per baix tapat, o sigui, quedaves bloquejat. Sí. Això és història, això gràcies als de TVO doncs, ens ho van passar. És el Congost, és allà a Manleiro. Manleiro. És el punt més baix allà a Manleiro. Sí. Clar, és diferent si és una tempesta. Jo em portava un altre de filmació, que era d'una tempesta d'aquí dalt, sobre el Cabrerès, que hi ha la riera de... Jo crec que us ensenyaré el dia que vingueu allà. Hi ha la riera de Rupit, que baixa, però bueno, en plan bèstia, en plan... Però va ser una riuada que van caure 100 litres o 150 litres en poca estona, va ser una tempesta. Però això no, això va ser una llevantada, això va ser diversos dies, no molts dies, però va ser diversos dies ja que anava plovent, i els llevants generalment ara us ho explicaré com van. Tia, pràcticament ja està, vull dir que és... I aquell pobre que estava... De les més fortes, hi va haver aquesta de l'any del diluvi, el 1617, bueno, el 1488, hi ha bastantes dades documentades, sobretot el 1617 hi ha bastanta documentació, el 1766 n'hi va haver un altre, o sigui, n'hi ha diverses. Allò que diuen del retorn de generalment es forma la depressió a dins del Mediterrani i va voltant-ho, va donant la volta i tots els núvols de precipitació, per allò que deien abans que les llevetades ens duraven 10-15 dies, sí que és possible perquè quedaven centrades la borrasca al mig aquí a les Balears i enviava una banda de núvols de precipitació, després sortia el sol, l'any demà tornava a donar la volta i anava, o sigui, no es movien d'allà al mig. Per això tenim aquelles llevantades. Això és el que ara no ens passa. Ara una llevantada pot durar un dia, dos, si és tres i és molt. I degut a això, era per això ens passava, quan hi havia les llevantades aquestes, fixeu-vos que aquí us ensenyo, Muntanyola seria aquí, allà hi ha la riera que va de Santa Eulàlia de Riu Primer, que està dalt, allà, allò del Moro, com en diuen, més amunt de Santa Eulàlia, que hi ha el riuet que s'ajunta a Santa Eulàlia, la sortida de Santa Eulàlia s'ajunten els dos, passa cap a la Guixa, i de la Guixa ve la de la riera de Sant Joan, que ve del cantó del Lluçanès, i s'ajunta just allà a Can Cassany. O sigui, va fer un periodista, que és un senyor que va fer de periodista, i es va, com jo, per exemple, doncs, que passés un aiguat i anés dedicant a demanar a les persones com ho havien viscut i què havia passat, no? Doncs ho expliquen pèls i senyals tot, des del sereno, des de gent que venia de fora, que, bueno, l'aigua que caia es veu que caia aigua, però en plan torrencial, ja havien portat dies que anava plovent, però aquella, i a més a més solen ser sempre de nit. Sí, i me'n recordo, és clar, quan ven aquestes llevantades, a veure, quan ve una, a la Mediterrània hi ha una depressió, hi ha dues maneres que ens afecta aquí a la Plana de Vic. La Plana de Vic ens afecta sobretot si ens ve per Collsuspina. Si ens ve per Collsuspina, què passa? No para pràcticament res. En canvi, si ens ve per la banda de darrere del Cabrerès i el Montseny, les muntanyes paren tota l'aigua pràcticament i descarreguen tot en allà. I aquí ens arriben 25-30 litres. Però si ens ve per Collsuspina, passem del 100. Llavors, aquestes va ser bastant, dos o tres dies, no me'n recordo quan va ser, i esclar, va agafar tota la banda de baix, va donar, bueno, molta aigua, tot el que és Muntanyola, tota la banda de Santa Eulàlia, tot el que és el Lluçanès, tota aquella banda d'allà, i va anar plovent en plan bèstia. I va ser llavors com van baixar aquests tres rius plegats. A l'ajuntar-se'n aquí, bueno, la riera anava... va pujar 7 metres. Si veieu allà on hi ha els capellans, l'edifici dels capellans al Parat, que ja us marquen allà el d'allò, doncs l'aigua va arribar allà, però és que va arribar fins a la plaça Estació, l'aigua, i que va ser molt bèstia. Llavors hi ha anècdotes i fins i tot expliquen de gent que se'n van sortir i expliquen del carrer Sant Pere mateix, les últimes cases que hi havien, com que les cases eren fetes
de tàpia, esclar, que es mullaven una mica, la tàpia aguanta molt, però esclar, que es mulli una mica, baixa. Doncs es veu que anaven fent un forat, com si estiguessin vivint aquí, veiessin que tinguessin el riu al costat. Els van avisar uns gitanos, ara me'n recordo, uns gitanos que eren a sota el pont, que els van demanar per poder-se quedar a baix a les Corts perquè va pujar al riu. Però després d'aquí, esclar, en pocs moments van tenir l'aigua ja allà a casa seu, perquè era una casa que estava a tocar el pont. Doncs què van fer? No podien sortir ja perquè hi havia molta aigua, van fer un forat a la tàpia i van anar a la casa del costat. De la casa del costat, just quan havien passat la casa del costat, s'aterrava la seva. I així fins a tres cases van fer. I a la quarta aquests se'n van salvar. Això ho explica, el llibre aquest ho explica. Vull dir que hi va haver-hi vivències, però... Què més? Aquí us explico una mica més el que és la Riera de Sant Joan, el que és la Riera, que s'ajunten aquí a Can Cassany. Aquí és un cop de riu. Aquesta d'aquí tinc una anècdota que és a darrere casa, allà a la Guixa, i aquí baixava bastanta aigua i vaig avisar els guàrdies, perquè generalment s'enduien els cotxes quan més anava allà, aparcaven allà a la Palleria, a baix, i aparcaven els cotxes. I els vaig trucar i dic, baixa un cop de riu, que esteu al cas. I va tardar a baixar, perquè vaig baixar amb el meu nano, allà al pont del Remei, i a l'altra banda hi havia els guàrdies, i jo era en aquesta banda d'aquí, i els guàrdies em deien així, i què, perquè baixava un riuet petit. Dic, noi, dic, ja baixarà. Va tardar 22 minuts a baixar des de la Guixa fins allà, cronometrat. Quan fer tants revolts, deu fer resistència, va tardar molt, va tardar molt. I des d'allà, des del pont del Remei fins al pont romànic, 8 minuts, allà és més recte. El vam veure dues vegades, amb això. O tres, vaja. I bé, doncs, res més. Moltes gràcies. Si us puc demanar alguna cosa o no sé. Una pregunta. Sí.